són tres micropobles de la comarca on cap veí s'ha contagiat des del mes de març i fins al dia 1 de desembre. Per aquesta baixa incidència de la Covid-19 a la comarca, els micropobles lamenten que aquest proper cap de setmana no es passi a confinament comarcal com estava previst. El solsonès, l'alcalde de Riner i vicepresident territorial de l'Associació de Micropobles de Catalunya, Joan Solà, assegura que el tancament municipal està fent mal al comerç, al turisme i la cultura dels pobles de menys de 500 habitants. A nivell de micropobles, sempre, doncs, i una vegada més, doncs, reivindiquem que hi ha d'haver-hi una regulació, una legislació específica pel món rural, per aquests micropobles. Per exemple, de dir, en el cas de Riner no tenim cap botiga. El cap de setmana, doncs, si algú fa falta, ha de sortir del municipi per anar a comprar, per anar a la farmàcia, o entenem, de, per exemple, de dir, si el cap de setmana només pot ser municipal, o sigui, el tancament perimetral, doncs per què els restaurants han de tenir un aforament tan petit o els bars del municipi, si només són la gent del municipi? I en molts casos, en molts dels micropobles de Catalunya, doncs no hi ha hagut ni un sol cas de Covid. I llavors doncs el que demanem és aquesta flexibilització més gran de cara a entorns com els nostres. El dia a dia dels solsonins de pobles petits, com Riner, que no tenen cap comerç, es veu afectat perquè depenen de Solsona, la qual no poden trepitjar des de dijous i fins dilluns. Si en aquest sentit, en municipis tan dispersos com el nostre i amb tan pocs casos que per sort, o sigui, per sort doncs, hi ha hagut doncs, de Covid, sí que demanem doncs, de que o sol·licitem o reivindiquem que el confinament aquest perimetral no, sigui diferent. O sigui, en una comarca com el Solsonès, que és tota composta doncs, de municipis com el nostre, molt petits, amb molt pocs casos, i que durant la setmana hi ha una interacció molt important amb Solsona constantment, doncs entenem que el confinament municipal perimetral durant el cap de setmana no té massa sentit. Podria ser un confinament ja comarcal directament. Un cop més, el Solsonès i els alcaldes de pobles petits demanen que les mesures que impulsi el govern, siguin per confinament o no, siguin pensades no només per a grans ciutats, sinó que pensin en la diversitat del territori català.